Falleres i fallers, avui, com a falleres majors d'Algemesí, ens dirigim a tots vosaltres per donar-vos les gràcies per totes les paraules d'estima i suport que ens haveu donat davant la situació tan difícil i dolorosa que estem vivint, però també per a transmetre un missatge d'esperança i tranquil·litat per al conjunt faller d'Algemesí. Les nostres cors d'honor i nosaltres dos estem segures de que les falles arribaran de la millor manera i que tots junts gaudirem d'unes falles històriques, úniques i especials, envoltades dels millors fallers i falleres que es poden tindre i tornant a omplir els carrers i les places del nostre meravellós poble, perquè Algemesí té superpoder faller i estic segura que entre totes i tots farem d'estes falles unes falles més familiars, properes i exemple de solidaritat i germanor, perquè demostrem que les falles renaixen com blau fènix. Mai deixem de somiar. Falleres i fallers d'Algemesí, qui ens anava a dir a nosaltres en aquestes dates que no podrien gaudir de la millor festa del món? Un març sense mascletades, passacarrers, monuments, casals plens de gom a gom. No poder complir amb el ritual de la cremà, els premis o l'ofrena. Són moments de molta tristor, però si als fallers ens caracteritza alguna cosa, és la d'alçar-nos després del bac. Nostra capacitat de resiliència ens farà continuar treballant per unes falles 2020 amb unitat i germanor. Estic segur que anem a fer front al virus i anem a celebrar unes falles les quals recordarem no per ser ajornades pel Covid-19, sinó per ser les més llargues de la història. Lluitarem més, si cap, per tal que la nostra festa siga inoblidable. Inés i Irene. En nom meu i el de la Federació Junta Local Fallera, us donem molts d'ànims per poder superar aquest malson. Vos assegurem que això també passarà i les llàgrimes de tristor en res seran d'alegria. Falleres i fallers, molt prompte tornarem a omplir de cultura, art i festa els carrers d'Algemesí.